L'os llaminer, text i dibuixos de Tomeu Seguí. A la gala, això de passar els aliments sòlids no li va fer gaire gràcia. De fet, a un mes de complir l'any, encara somiava la llet que dolçament venia dels pits de la mare. Un dia, els pares veieren en un aparador de la ciutat un plat molt bonic. Era un plat amb un os de porcellana. En un plat com aquest ningú no pot resistir-se de menjar-hi, pensaren, i van entrar a comprar-lo. La gala, en veure'l, no és que li fes gaires festes. En tenia l'habitació plena d'ossos, però els pares s'armaren de paciència i li posaren el menjar a la trona. Com que la gala es mirava les verdures amb indiferència, l'os del plat, que duia 3 setmanes a l'aparador de la botiga sense tastar vianda, veia el cel obert i s'engolí les bledes en un tres i no res. Els pares, com que veieren el plat buit, no hi cabien a la pell de goig. Ja ho sabíem que aquest plat li faria venir les ganes de menjar, deien contents. I l'os, a qui per la seva fam li era igual la carn que el peix, continuava empassant-se tot el que la gala li tocava. Passaren els dies i la panxeta de la gala no trigà a queixar-se. Els budells no li paraven de rondinar. Quina barra aquest os, golafre, no en deixa ni les miques. A la seva boca també hi començava a haver revolta. No cal que sortiu, digueren les dents de dalt a les de baix. Aquí no hi ha res per a mossegar. Al cap d'una setmana, la gala s'adonà de la seva pèrdua de pes. Si no faig res per menjar alguna cosa, no tindré més que ossos. Així doncs, començà una lluita enfurismada contra l'os, a cops amb la cullera o a queixalades, per tal de fer-se amb el menjar que li posaven al plat. Què t'has pensat, os egoista i llaminer? Aquest és el meu plat i aquest el meu menjar. I amb un parell d'estira i arronses, la gala va anar guanyant l'os, que marxà del plat per buscar-ne un altre a on el menjar no es buidés amb tanta avidesa. Fou així que la gala va complir l'any i per celebrar el seu nou lloc a la taula dels grans es menjà ella soleta 2 trossos del seu pastís d'aniversari. I l'os, us preguntareu, qui l'ha vist? Doncs segur que està buscant un plat a on atipar-se. Compte, que no vingui el teu.